Deia bon vespre a tothom, per aquells que heu vingut després de l'assemblea a escoltar en Tomàs Marquès, que avui ens vindrà a parlar de la feina que fa el IBB i com a investigador i CREA i també com a catedràtic de la UPF. En Tomàs és, a part d'un gran recercaire, és un bon amic de molts de nosaltres. El coneixem des de fa molt de temps i fa una feina, jo diria, com diuen avui en dia, lo siguiente d'espectacular, no? No espectacular, lo siguiente. També, com diuen avui en dia, aquest any ha estat un any èpic pel Tomàs. El Tomàs ha fet moltíssima feina gràcies a que durant molts anys ha anat treballant aquesta feina i ha anat aconseguint finançament per poder tirar endavant una feina abismal. Ell, durant els anys, ha tingut una Howard Hughes Young Investigator, que això no és fàcil d'aconseguir. Ha aconseguit dos ERCs una darrere l'altra, la Starting i la Consolidator. També forma part de... té ajudes de l'NIH dels Estats Units, dos R1, si no m'equivoco. I tot això ho fa compaginant, a més, portant un grup molt gran, amb tres canalles a casa, vivint fora de Barcelona, deu perdre no sé quantes hores al cotxe. O sigui, un vist des de fora dius, és el Super Tomàs, no? En Tomàs, a part d'aquesta anècdota, és, en la meva opinió, una persona, un investigador que té una visió àmplia i profunda en el temps. Molts de nosaltres, i m'incloc a mi mateix, no tenim aquesta visió tan àmplia i a llarg termini. En Tomàs la té, no? I això li permet portar projectes de gran envergadura. No sé si en sou familiars, però fa pocs mesos va treure un especial a Science on ell coordinava tots aquests articles, 5 o 6, si no m'equivoco, i en el qual ell era l'investigador principal de tot aquest projecte d'anar estudiant la diversitat genètica humana a partir dels primats, diguéssim, no? Que tots els que estem aquí són primats, també. I el Tomàs pot permetre's aquest luxe perquè té aquesta capacitat de mirar a llarg termini i de mirar ample, que alguns de nosaltres estem treballant per aconseguir-la, aquesta visió. Així doncs, Tomàs, moltes gràcies per acceptar la invitació d'inaugurar el curs 22-23 de la Societat i frisant d'escoltar la teva feina en primats. Gràcies. Gràcies, Marc. Molt bé, benvinguts tots. Jo voldria començar excusant-me perquè, com podeu veure, la meva veu no està en la millor de les condicions. Per tant, m'aniré posant aigua de tant en tant i aniré bevent. Voldria agrair, òbviament, a tota la gent que ha vingut, coneguts, amics, i el meu objectiu per als propers minuts és, jo us voldria intentar explicar els 15 anys ja de recerca que fem en el meu laboratori i que vaig fer jo quan encara no tenia laboratori, i a més m'he motivat molt per intentar-ho explicar d'una manera que tothom de vosaltres, espero, em pugueu seguir, i el repte és explicar coses que, com deia el Marc, s'acaben de publicar en les revistes internacionals on ens agrada publicar els recercaires, i fer-ho d'una manera que vosaltres us pugueu endur a casa uns quants missatges bàsics. Intentaré que no sigui molts, però sempre il·lustrat amb la recerca última que s'està fent en el camp de la genòmica evolutiva i dels primats. La segona cosa que he de dir que em fa molta il·lusió, i no sé si sortirà bé, crec que sí, però em fa molta il·lusió fer una xerrada en català. Els recercaires, generalment, tot això ho fem en anglès, i per tant, si em surt alguna anglesada en alguna de les descripcions o coses que us vull explicar, us demano disculpes. Per altra banda, em sento supercòmode poder explicar la meva recerca en català, que és una cosa que malauradament podem fer poquet, no? A veure, la xerrada bàsicament és els primats com a model d'evolució, estudis de biodiversitat i medicina. I la clau és molt bàsica. És, en el meu grup tenim molts o pocs avantatges o idees generals, però una cosa que jo tenia molt clar al principi quan vaig crear el grup era que el meu model d'estudi serien els primats no humans. I dic els primats no humans perquè començo pel principi, i és que no hi ha sorpresa aquí, tots nosaltres som primats. Mentre bona part del món de la recerca intenta entendre els humans
estudiant la genètica dels humans, la meva única idea, si en vaig tenir una de bona, va ser dir, doncs jo vull posar el focus una mica més enrere. Jo vull estudiar l'ordre de primats i estudiant els primats en general entenc els humans, perquè som primats, compartim bioquímica, fisiologia, genètica, biologia celular, i al mateix temps estudio el que no és un humà. I per diferència amb el que és un humà, intento entendre millor què ens fa humans, d'acord? Això veureu que és absolutament redundant al llarg de la meva xerrada. Començo amb una diapositiva una miqueta d'orilla, però és fàcil, eh? És que a principis d'any vam tenir la sort de publicar una revisió, un review, anava a dir, una revisió on bàsicament ens van convidar a dir, escolta, explica'ns què permet fer avui en dia la genètica i les tècniques òmiques i les tècniques moleculars per entendre què ens fa humans. I bàsicament vam crear aquesta diapositiva, que és complicada i no l'explicaré en detall, l'explicaria si només fóssim recercaires, però com que l'audiència que és heterodoxa, sí que m'agradaria donar una visió general d'avui en dia què es pot fer a nivell de biologia molecular per entendre els humans, i òbviament si algú de vosaltres té alguna pregunta jo estaré encantat de respondre-la, però tot el que veuran en els següents minuts encaixa en aquesta diapositiva. Bàsicament en aquesta diapositiva el que intento explicar és que una de les eines més poderoses que tenim els recercaires és el que deia abans, la genòmica comparativa. Els biòlegs som una miqueta brutos a l'hora de trobar solucions a caixes complexes, que són els éssers vius, i una aproximació és, per exemple, els organismes model. Tu agafes una drosòfila, li pots treure coses i mirar què passa. Això està fantàstic. En humans no ho podem fer, i en primats no ho podem fer. I, òbviament, això ho defenso, però ens complica molt la vida, perquè el fàcil seria agafar un ximpanzé, li borrem un tros del genoma, el fem desenvolupar i mirem, mira, doncs a veure què ha passat. Això no és èticament acceptable i no ho hem de permetre. Però això hem d'entendre que ens limita molt les capacitats per entendre el desenvolupament i com es forma un humà o un primat. Aleshores, a figura d'aquí, intento incloure tot el que fem avui en dia per entendre les bases moleculars de la humanitat. I per fer-ho, no només generem genomes, que són bàsicament una seqüència que il·lustra l'ADN d'un ésser viu, en aquest cas de primats, i aquí en diferents anàlisis que un pot fer amb genomes, però sobretot poso una part, i en parlaré breument, de la part funcional. No n'hi ha prou a anotar a l'ADN. Hem d'entendre com aquest ADN passa a RNA, com passem a proteïnes, com es regula tot aquest ADN. I això és una de les grans incògnites que tenim a dia d'avui. I això és molt important. I avui en dia, una de les grans paradoxes de la biologia evolutiva és com fer anàlisis funcionals per provar de manera fidedigna què ens fa humans. Com deia, no podem treballar amb embrions, i no ho hem de fer-ho, i hem trobat maneres, via cèl·lules mare, via organoids, que són petites reconstruccions semblants als òrgans que tenim, n'hi han de cervell, n'hi han de fetge, n'hi han de cor. Doncs tot això junt és... Això no ho fem en el meu laboratori tot, eh? Veureu que el meu laboratori integra algunes d'aquestes coses d'aquí, però volíem donar una visió global de què es pot fer. En els primers minuts de la xerrada voldria compartir amb tots vosaltres la meva visió, que crec que serà compartida per molts de vosaltres, de com es crea un model d'estudi perquè sigui viable per molts camps de recerca, i és el que jo he intentat fer sempre amb els primats. Vull ser molt clar en que jo, com a mínim, no esperava que la meva recerca anés pels camps que ha anat. Quan fa 15 anys jo començava la meva recerca tenia una idea, però ara que em miro enrere com pensava jo la recerca fa 15 anys i com veig ara la meva recerca, me n'adono que he estat seguint un camí, que és el que us presentaré ara, que crec que és extrapolable a molts organismes, no a tots, però a la majoria sí. I d'aquí jo crec que en podem treure una idea general i després anirem a les especificitats de la meva recerca. Bàsicament, el que un se n'adona és que quan un té un sistema d'estudi interessant,
en el meu cas els primats, en els altres seran altres models, sempre comencem, quan volem entendre les bases moleculars i la genètica, comencem amb trossos parcials, i trossos parcials pot ser estudiant les mitocòndries, estudiant regions repetitives, un gen en concret que fa una acció correcta, però sempre comencem amb una visió parcial. En algun moment entrem en l'era dels genomes, i algú, moltes vegades nosaltres, la Montse, per exemple, el que hem de fer és muntar el primer genoma, la primera representativitat de tot l'ADN d'un organisme. Això és el que li diem un ensamblatge genòmic. En algun moment te n'adones que tenir-ne un no és suficient, que el que necessites és capturar la variabilitat d'aquesta espècie. I aquí entra un concepte que és el pangenoma, és a dir, la representació de diversos genomes en una única visió o la resseqüenciació poblacional de diverses subespècies, de diverses varietats. Però arriba un moment que has d'anar més enllà i has d'anar sobre el terreny i te n'adones que hi ha estructures de variabilitat poblacional i fins i tot del passat. I aquí és on entra viatges al passat, i quan dic viatges al passat és tornar als museus, grans valedors de la nostra biodiversitat, i estudiar com eren els éssers vius fa 100 anys, si podem anar als fòssils i estudiar-los fa 1000 anys, encara millor, i tens aleshores aquests dos eixos, una diversitat territorial i una diversitat en el temps. Tot això, sempre que es pugui, amb un altre eix, que és la generació de dades funcionals. I per dades funcionals vol dir l'expressió, la regulació gènica, l'epigenètica, la proteòmica, tot això generalment va passant, moltes vegades dependent del funding que tinguis, però en diferents... Ui, ara això m'ha marxat. Però bueno. A la part de la dreta, bàsicament, la generació de dades funcionals va passant en diferents nivells. Tot això ens permet definir diferents àrees de la òmica en general. La meva visió, i és discutible, i ho podem veure diferent, perquè aleshores ja entrem en coses molt més concretes, però jo crec que per la xerrada que volia fer, això em serveix, i és per preguntes de comparativa, de dir, això ho tinc jo i no ho té un gos, això ho tinc jo i no ho té una drosòfila, moltes vegades amb un bon genoma ja podem fer molt. I això és la base de la genòmica comparativa que ens ha permès entendre grans coses de mecanismes evolutius. Quan li fiquem la primera capa de variació és on acostumem a treure paràmetres evolutius. Si una espècie s'ha expandit, si una espècie ha passat per un coll d'ampolla, si hi ha hagut processos adaptatius, tot això amb una mica de variabilitat ja ho tenim. Però des del meu punt de vista no és fins que entrem a l'últim nivell, aquest d'aquí baix, a les poblacions, que és on entrem en el camp de la genòmica de la conservació, que és on podem tenir eines moleculars al servei efectiu de la preservació d'espècies. D'acord? Aquesta piràmide anirà sortint al llarg de la xerrada i podrem veure com he intentat encaixar diferents àrees de recerca que tinc al laboratori en diferents d'aquests estrats que tenim aquí. Molt breument, jo voldria fer la primera part de la meva xerrada amb els ximpanzés. Els ximpanzés són els éssers vius amb qui compartim més ADN en comú. Això vol dir que fa menys temps que ens hem separat de l'ancestre comú. I el camp de la genòmica dels ximpanzés ha passat una miqueta el que els explicava. El 2001 tenim el primer borrador del genoma humà. El 2005 surt el primer borrador del genoma del ximpanzé i allà es pot començar a aprendre una miqueta de les diferències i similaritats de genoma humà i genoma ximpanzé. Aleshores, a partir del 2012 comença una resseqüenciació de diferents individus ximpanzés per intentar entendre la variabilitat a nivell de subespècie. Hi ha 4 subespècies de ximpanzé, doncs es comença a mirar una miqueta què separa un ximpanzé de l'est i un ximpanzé de l'oest. I aquí és una miqueta on entra la feina del meu laboratori. El meu laboratori va entrar de ple amb l'era de la seqüenciació de genomes i vam començar a fer treballs en diferents àrees. El primer treball, a dalt a l'esquerra, va ser tot de genomes seqüenciats d'alta cobertura, on bàsicament estudiàvem com de diversos som els humans
comparats amb els nostres parents evolutius, que són els grans simis. I el que vam veure és que tenim nivells de variabilitat semblants, tenim processos poblacionals diferents, però al final hi havia certs patrons que eren molt comparables. Uns anys després vam refinar això i gràcies a que vam seqüenciar diferents ximpanzés de diferents llocs del món, vam poder fer aquesta gràfica d'aquí baix a l'esquerra que comença a dir, doncs mireu, els humans i els ximpanzés ens vam separar fa uns 4 milions d'anys. Fa 1 milió d'anys se separen els ximpanzés als bonobos i dintre dels ximpanzés hi han diferents separacions. I a més podem estudiar ara i en el passat quan s'han creuat entre si. I nosaltres vam ser els primers que vam demostrar amb genètica que ximpanzés i bonobos, que són dues espècies diferents separats per un riu enorme i que no es creuen avui en dia, ara no es creuen, però fa 100.000 anys sí que es creuaven i tenien descendència fèrtil. Això ho veiem amb traces genòmiques que es pot reconèixer avui en dia en els seus genomes. Però una cosa que per mi era molt frustrant és quan jo anava a congressos evolutius... Gràcies, Marc. Oi que bé. Molt bé, gràcies. Quan anava en congressos evolutius, una de les preguntes que em feien més era la gent que es dedica a la conservació tenen un problema, i és que no tenen un problema ells, eh? Hi ha un problema específic en el camp de la genòmica dels grans simis. I és que a dia d'avui el tràfic il·legal d'espècies és un dels problemes principals per la potencial desaparició de grans simis. I tothom em deia, sí, això està molt bé, són papers acadèmics molt macos, però... Tu em pots agafar un ximpanzé i dir-me exactament del parc natural d'on l'han tret, sí o no? I la resposta és no, ho podia fer. Per fer això necessitava tenir tantes mostres com tants parcs naturals hi han per saber la genètica específica de cada parc natural. I de fet em remunto una miqueta més amunt. Els ximpanzés es poden separar genèticament pel seu origen geogràfic? Això no se sabia. La manera de respondre això va ser complicada perquè... Tot el que he presentat anteriorment estava basat en mostres de sang que via col·laboracions amb Àfrica m'enviaven. Aquestes mostres de sang venen del tràfic il·legal i, per tant, la gent menteix i la gent que es dedica al tràfic il·legal menteixen encara més. I, per tant, l'origen de les mostres que jo tenia no era creïble. I, per tant, no em puc fiar de mostres de sang que m'envia algú i em diu «No, això diuen que ve del nord de Gabon». No funciona. La solució prové a estudiar caques. És a dir, el meu laboratori s'ha convertit en uns experts en estudiar caques. Avantatge de les caques, que jo sé exactament on l'han trobada, moltes vegades es veu el ximpanzé, moltes vegades passen la nit allà i tinc les coordinades GPS d'on venen les caques. Problema. A les caques, quan passen pel tracte intestinal, s'enduen unes poques cèl·lules de l'intestí, però tota la caca et queda colonitzada, òbviament, per bactèries internes i externes, de manera que el repte és com recuperes ADN de ximpanzé d'una caca quan el 99,% no és ximpanzé, sinó que és bacteri. Aleshores, el meu laboratori va passar 5 anys invertint molt temps i diners en com optimitzar, recuperar ADN de ximpanzé nuclear, no mitocondrial, de femtes, de mostres no invasives. Ho vam aconseguir, sorprenentment, amb tècniques d'ADN antic, és a dir, a vegades explico als meus estudiants com els neandertals acabaran salvant els ximpanzés, perquè tota la feina que es va fer en el genoma neandertal a mi m'ha servit per aplicar-ho, perquè al final un os de neandertal està colonitzat per ossos, té 40.000 anys i tinc exactament el mateix problema que tenia aquí. Aleshores, aquí el que hem fet és aplicar-ho a mostres no invasives. Ara em lio amb tants mandos. Aleshores, un dels treballs que vam fer... Ah, vale, gràcies, eh? Un dels treballs que vam fer és una col·laboració amb el Max Planck. El Max Planck tenia en aquest projecte, que és fantàstic, que és el Panàfrica, on tenien 46 llocs a Àfrica, que es diu Ràpid, on tenen gent pagada pel Max Planck i es dediquen a recollir dades ecològiques, dades etològiques, dades de tot tipus de ximpanzés. I ells havien vist els meus treballs tecnològics i em van proposar d'ajuntar-nos per estudiar 800 animals de 46 llocs d'Àfrica i mirar la seva genètica. Això ho vam fer-ho i bàsicament... podries passar? Ah, vale, gràcies. Ja funciona. Ah, sí? Gràcies. Ah, molt bé, gràcies.
Bàsicament, la part acadèmica és que un cop tens el cromosoma 21, que és la part més petita nuclear d'un ximpanzé, seqüenciada de punta a punta, provinent de 800 mostres de 46 llocs, tenim un grau de resolució i podem veure coses que mai ningú ha vist. Entre elles, per exemple, tu pots mirar com es passen animals d'un lloc a l'altre entre diferents parcs naturals i pots veure ara i en el passat quins són els corredors naturals d'intercanvi de migrants entre poblacions de ximpanzé. Això és més o menys el que representàvem aquí. Però, per tant, aquesta idea d'on sóc ara amb el cant dels grans simis, per mi, tanca una etapa molt bona on, des de coses parcials, genomes de referència, les bases de dades de sang i ara les poblacions que tenim em permeten fer coses molt màgiques. I una d'elles és la conservació real. Com us deia, un dels grans problemes és tothom menteix. I per tant, la UNESCO té un departament especial que es diu GRASP, Great Ape Rescue Association Partnership, que la seva única feina és quadrar els governs d'Àfrica i intentar saber d'on venen les rutes del tràfic il·legal i quins països tenen el problema. El problema és que ells fan tota una sèrie de reports i intenten reunir les autoritats dels països rellevants i tots els països el que fan és, això no és meu, això és del problema el té el país del costat. Aleshores, en aquest treball, i és una feina que estic molt content perquè a més la vam poder fer amb dos centres de rescat, la Fundació Mona, que la tenim aquí a Catalunya, i després la Ximpatia, que són els de Reinfer a Madrid, aquesta gent ràpidament van entendre, i això diu molt de la seva obertura mental, ràpidament van entendre el que estava fent i van posar a la meva disposició tots els seus ximpanzés que tenen de decomisos. I, bàsicament, hem desenvolupat un model on no funciona exactament per totes les subespècies, però per la majoria sí, tenim proves de que podem geolocalitzar qualsevol ximpanzé a 100 quilòmetres d'on s'ha tret. 100 quilòmetres sembla molt, i és molt. Creiem que ho podem fer-ho millor, però comparat amb el que es sabia abans, que no sabíem ni d'on venien de tota Àfrica, això és un nivell de resolució sorprenent. No tinc temps per explicar anècdotes, si volen després podem fer, però clar, una de les coses que ens vam trobar nosaltres a la Fundació Mona, que els tenim aquí al costat, vam agafar el laboratori i ells no sabien res i els hi vam anar a presentar tots els resultats. I hi havia els curadors que ploraven, perquè, clar, la història de molts decomisos moltes vegades s'acaba pagant, s'acaben havent-hi transaccions de molt tipus i llavors tothom menteix. I tornes, aquest és germà d'aquest, això és d'aquesta espècie superrara, cuideu-los bé. I genèticament vam poder veure que moltes de les històries que ells tenien no eren absolutament veritat, no eren germans, de fet eren de subespècies diferents. Vull dir, tot això són coses que, i a ells, donar-los que un ximpanzé venia exactament d'aquí o del nord, tot això és una informació molt, molt valuable, molt valuosa. Aleshores, una de les millors coses que m'ha passat a mi aquest últim any és que a raó d'aquest article, que era un article acadèmic, però que jo acabava aquell article amb el potencial de la geolocalització, ha hagut de ser una empresa privada, dos empreses privades, perdoneu, Revive and Restore és una fundació americana privada i Illumina és la companyia de seqüenciació, els dos han decidit que GRASP coordini mitjançant l'Associació de Santuaris Africans un projecte en el qual nosaltres posarem a punt aquesta tecnologia perquè no la fem nosaltres, sinó que la facin els santuaris a Àfrica. La idea és, saben que avui en dia hi ha la capacitat de seqüenciar amb uns aparells molt petits, que són els mini-ions de nanopor, i la idea és que nosaltres transportem la tecnologia que tenim a mini-ions i aleshores distribuïm mini-ions a tots els santuaris africans de manera que ells generin les dades d'una manera absolutament remota i aleshores això avui en dia amb un cloud computing que organitzarà la UNESCO, bàsicament es puguin pujar totes aquestes dades allà i es preveu que en 2 anys puguem tenir el primer atlas genètic del tràfic il·legal de per on surten bàsicament els ximpanzés. Això s'ha fet amb elefants i ja els dic que no és la solució del problema. Bàsicament a la que detectes rutes, els smugglers, no em surt, els traficants, se'n van per altres bandes, d'acord? Però molts de nosaltres som partidaris de que hem d'anar posant barreres per anar-ho fent més difícil, perquè a dia d'avui
Això és un camí lliure on no hi ha cap mena d'oposició. No? Veurem com ens en sortim. Tornem a la idea aquesta, d'acord? Perquè jo breument els hi voldria parlar d'aquesta part. Parlaré molt poquet, però és perquè vegin que en el laboratori intentem cobrir aquesta gran piràmide per donar sortida a diferents preguntes. Un dels problemes que tenim, la gent que analitzem la transcriptòmica, l'expressió gènica, l'epigenètica de grans simis, és que precisament els grans simis són tan difícils d'operar amb mostres de grans simis perquè hi ha molta legalitat i hi ha de ser-hi involucrada, que el que passa és que cada laboratori acaba treballant amb espècies diferents, mostres diferents, individus diferents, i quan un intenta fer un meta-anàlisi, ho hem provat, de tot això, bàsicament el que veu és un batch effect enorme on l'únic que veus és les fonts de cada generació de dades. Això complica extremadament fer anàlisis profuns i amb grans bases de dades. La solució que hem fet al laboratori, va ser una cosa que vam arribar-hi fa molts anys, és quan no pots reutilitzar el que fan els altres, fes-t'ho tu. I la manera de fer-ho és amb línies cel·lulars. Nosaltres en el laboratori hem creat un panell de línies cel·lulars. Primer treballàvem amb cèl·lules linfoblàstiques, ara treballem amb fibroblast directament per moltes raons, i la idea és posar a disposició de la comunitat científica el biomaterial i totes les dades òmiques associades. La idea és que per cada línia cel·lular de grans simis més macac hi hagi el genoma sencer fet de diferents maneres de mirar l'epigenètica, diferents maneres amb reads curts, amb reads llargs, això són maneres de seqüenciació diferent, ChIP-seq, ATAC-seq, CTCF, el HiSeq que ens va fer aquí el Marc Martí, és a dir, hi ha tota una sèrie de coses que intentem que siguin absolutament anàlogues i comparables amb una única base de dades per aleshores poder entendre coses noves. I quines coses podem entendre? Doncs això van ser dos treballs de doctorats, de la Raquel i del Luis. Van mirar coses diferents, són una mica tècniques, però el que vam entendre d'aquests dos articles és fins a quin punt la funció dels gens condiciona o està imprintada en el genoma. L'epigenètica regula quins gens s'activen, quins gens es desactiven. I tenir totes aquestes dades ens van permetre no només entendre millor com es regula entre humans i primats de manera comú i després amb humans de manera única i bàsicament anotar un dels problemes que hi ha avui en dia és que del genoma humà sabem molt, dels genomes no humans sabem molt poc. No s'hi han dedicat els mateixos recursos, no s'han dedicat els mateixos esforços i aleshores hi ha uns biaixos incorporats en la pròpia generació dels genomes de referència. Aleshores, bases de dades com aquestes han ajudat a anotar millor, saber quins gens hi han i quines estructures de gens hi han. I això ens permet entendre millor, altre cop, què és humà i què no ho és. Aquest és un projecte interessant que va lligat perquè moltes vegades, jo ho volia dir abans, si algú m'hagués dit que allò tenia una visió i tot el que els explico sembla que una cosa porta a l'altra i jo no sé els altres investigadors aquí de la sala, però jo sóc he de ser oportunista, és a dir, les oportunitats de funding de diners van passant per davant teu i cadascú, tots nosaltres, crec, agafem el que podem. I aleshores te n'adones que un intenta ser coherent, intentem crear coses de valor, però al final estem molt condicionats al tipus de finançació que podem fer. Aleshores, quan aquesta idea de les línies cel·lulars estava en funcionament, el Zoo de Barcelona, que està en un procés de transformació enorme com ha de ser, té la missió de ser un centre d'educació, de conservació i de recerca. I una de les coses que s'estan fent en altres llocs del món i a Europa no s'estava fent és començar a guardar línies cel·lulars de les espècies més amenaçades del planeta per futures generacions. Hi ha exemples, el cavall de Przewalski és un, el ferret, és que el ferret no sé com es diu ara, però hi ha exemples on bàsicament hem salvat les espècies, l'exemple de llibre és el rinoceront del nord, el blanc, on queden literalment dos femelles vives. Amb dos femelles no s'ha d'estudiar molta biologia per entendre que aquesta espècie està morta. Doncs el Zoo de San Diego va començar a agafar línies cel·lulars fa l'any 64 i tenen 18 cèl·lules mare d'aquesta espècie de rinocerons. El que han fet és
les cèl·lules mare es poden reconvertir a cèl·lules especialitzades. Tu pots fer esperma i pots fer òvuls, pots fer fecundació in vitro i pots subrogar nous embrions per intentar recolonitzar la població. Això és una mesura, per mi, de ciència-ficció de fa 10 anys i és una mesura desesperada, és una mesura cara i és una mesura que no hauríem d'arribar aquí. Per tant, òbviament, abogo a que no hem d'arribar mai a tenir una espècie tan important com el rinoceront blanc del nord, on queden dos femelles. Però, si ens trobem en aquesta situació, els científics crec que hem de donar solucions i aquesta és una, d'acord? Aleshores, amb el Zoo de Barcelona, bàsicament vam començar fa 3 anys un projecte per intentar començar a fer això i portar-ho més enllà de lo que estan fent altra gent del planeta. Aleshores, a dia d'avui, bàsicament la Cira i la Sílvia han creat 200 cèl·lules de vertebrats i no només això, sinó de cada cèl·lula estem fent IPSs, fem cariotips, fem genomes de referència i tot això ha estat reconegut per la IUCN, que sabeu que és una de les associacions més importants de preservació de la naturalesa, on s'ha creat per primera vegada l'any passat un grup de treball de Biobanking for Conservation i nosaltres som membres fundadors d'aquesta iniciativa via el Zoo de Barcelona. Perquè vull deixar molt clar, això és una iniciativa del Zoo de Barcelona. Això m'ho salto perquè crec que no tenim temps. Malalties. Després parlaré una mica, si tinc temps, sí, de malalties, però jo voldria fer un petit reconeixement, perquè és que a més li tinc molt carinyo, en aquest senyor d'aquí. Aquest senyor és el Floquet de Neu. El Floquet de Neu va ser el primer article que vam fer en el meu laboratori. Quan jo vaig tornar dels Estats Units i volia fer molts genomes de primats, vaig dir, si he de començar a provar-me a mi mateix que podem fer genomes i els podem estudiar, per què no començo pel Floquet, d'acord? El Floquet, que diria que va ser un article on el Roderic hi va participar-hi, si no ho recordo malament, crec, No, bueno, no sé, allò és que ara m'ha vingut al cap, l'he vist a l'audiència i dic, diria que el Roderic va fer alguna cosa en aquest article, ho mirarem després. El Floquet està aquí i el Nico, que és aquell ximpanzé, està allà, perquè amb tantes mostres que vaig buscant d'animals i de grans simis, clar, tinc una connexió molt forta amb els os i de tant en tant et trobes amb animals que han estat diagnosticats pels veterinaris amb malalties o síndromes que són anàlegs totalment als que tenim els humans. Però amb una cosa, el seu background genètic és molt semblant però no és idèntic. I per tant, estudiar la genètica i les causes mutacionals d'animals malalts amb malalties anàlogues als humans ens permet entendre variants noves que en humans no hem trobat, però com que els primats són més diversos i n'hi ha més, podem buscar i incrementar el catàleg de mutacions causals. Aquest és el cas anàleg dels dos casos. Tant l'albinisme del Floquet, que era en un gen conegut, però una mutació nova, com en el gen del Nico, que tenia una malaltia de Chiari, el gen era conegut, no vam descobrir cap gen nou, però la mutació que vam reportar sí que era nova per la comunitat clínica en aquest temps. No? Molt bé, jo els he donat una miqueta aquesta piràmide i aquesta visió, i tot això ho tenim de grans simis, que és el que bàsicament ha fet el meu laboratori els últims anys. Però això, la meva idea, i crec que la de molta gent, per sort, és intentar-ho expandir al màxim possible. I aquí és on entra potser un dels projectes més ambiciosos que he fet en el laboratori. A més, és d'aquelles coses que jo crec que passen un cop a la vida, perquè per una vegada no vaig ser jo que vaig anar a buscar financiació, sinó la financiació em va venir a mi. I això no passa mai, els recercaires ho sabem, no ens passa. Als Estats Units pot passar més, jo crec que passa més i sé que passa més. Hi ha més fundacions privades, hi ha més interacció amb la indústria, però aquí ens costa molt. Aleshores, tot aquest bagatge que els he explicat d'estudiar en primats i de, si m'ho permeten, haver-me col·locat en un entorn on la comunitat de primatòlegs i jo hem treballat un respecte mutu entre la biomedicina i la biodiversitat, que no sempre és fàcil creuar aquest pont, bàsicament em va venir l'oportunitat, via Illumina, d'intentar seqüenciar tots els primats de la Terra en un període relativament curt. Això, primer de tot, quan un rep una trucada així, arrufa el nas i diu, bueno, què està passant aquí, no? És a dir, quin interès té Illumina? Els explicaré quin interès hi ha. Illumina, les condicions que posava era, nosaltres paguem per la seqüenciació, però el projecte és teu. Tu el coordines, nosaltres l'únic que volem és que hi hagi el màxim de genomes humans,
de primats seqüenciats en els propers anys. Clar, quan tu, en aquest cas jo, comences a parlar amb la comunitat de primatòlegs, els dius, nois, mireu el que passa, ho fem, tirem endavant, ai, amb tota una sèrie de coses ètiques, de responsabilitat, que s'han de tenir en compte. Tot el que veuran, fins i tot la part d'Illumina, és open access. Totes les dades estan en bases de dades obertes, obertes per acadèmics. Si algú vol fer negoci d'això, ja s'entendran amb Illumina, però això ja és un altre tema. Però pels recercaires, totes les seqüències estan obertes. Això era molt important, que els primatòlegs havien de formar part nativa d'aquest projecte. Les seqüències són propietat dels primatòlegs, no són propietats meves, no són propietat d'Illumina, sinó és de qui donava les mostres. I això és especialment rellevant en un entorn que en podem parlar, on bàsicament cada vegada més en l'entorn de la biodiversitat hi ha d'haver-hi una responsabilitat col·lectiva, perquè durant molts anys a Europa ens hem estat portant molt amb un neocolonialisme d'arribem aquí, us agafem el que teniu, jo sé el que faig, i moltes vegades no els posàvem ni els agraïments. Aleshores, tot això està canviant molt i era una de les coses que a mi em preocupava molt sincerament i crec que ho hem resolt d'una manera molt, molt raonable. No? Per donar una idea de la magnitud del projecte, això és una revisió que vaig fer quan el projecte estava començant el 2020, i en aquell moment vam comptabilitzar una cinquantena de primats que tenien qualsevol tipus de genoma fet. Una cinquantena és molt poc, depèn. S'estima que hi ha entre 400 i 500 espècies de primats. Un tema recurrent és que no sabem el que és una espècie. I això ho podem deixar-ho per un altre moment, i per això dic entre 400 i 500. La comunitat de primatòlegs, que me'ls estimo molt, i si m'estan escoltant algú un petonet, tenen un problema, jo crec, i és que tenen tendència a ser molt fragmentaris a l'hora de definir espècies, d'acord? Aleshores, això, per això, cada revisió dels taxonomistes, els números ballen molt, però ens movem entre 400 i 500 de primats. Jo per això tinc aquesta diapositiva, jo crec que han de tenir tot el reconeixement del món, perquè totes aquestes persones d'aquí són persones que han dedicat la seva vida a estar al camp recol·lectant mostres. I molts d'ells són molt amics meus, són col·laboradors que fa molts anys que treballo amb ells, i quan els hi vaig explicar aquest projecte no van dubtar ni un moment a posar tota la col·lecció que tenien, i moltes vegades estem parlant de dècades d'una lifetime collection, la col·lecció de tota la seva vida al servei d'aquest projecte. Fins al punt, i per mi potser és la gràfica més impressionant d'avui, és això d'aquí. És a dir, cada punt d'aquest és una espècie de primat de la qual hem generat el genoma. I la seva localització és, hem agafat la seva distribució territorial i hem agafat el punt mig perquè hi hagués una distribució. I d'aquí hi han tres coses que criden molt l'atenció. Primer, a Àfrica no n'hi ha molts, perquè Àfrica típicament és d'on s'han generat la major part de genomes de primats que ja existien. Però aquí hi ha tres punts molt interessants. Un és la Índia, és a dir, la Índia és un tresor de biodiversitat de primats i costa moltíssim treballar allà. I aquí va ser aquest senyor, el nom cada vegada m'encallo, per tant jo li dic sempre un mapati, aquest senyor treballant a la Índia, seqüenciant a la Índia, ha fet una coordinació increïble de generar tota una sèrie d'espècies que només estan allà. La segona és aquest senyor d'aquí, que de fet estava aquí a Barcelona ahir, ha marxat aquest matí una mica més i el porto aquí. Aquest senyor és un investigador brasiler i ell ha coordinat tota la recol·lecta i la seqüenciació de mostres de l'Amazones. Tenir l'Amazones seqüenciat al nivell que ho hem fet és una cosa increïble. I per últim, com podeu veure, és Madagascar. És a dir, Madagascar és un dels hotspots de biodiversitat, tenen molts tipus d'ecotipus diferents i és increïble l'esforç que hem rebut d'allà per tal d'intentar tenir totes aquestes espècies de primats. És a dir, en un sol article hem saltat de 50 espècies a més de 200. D'acord? De fet, el que hem fet, i per això poso aquests triangles en els primats, encara ens trobàvem en el segon nivell de la piràmide, o el primer. La major part de primats només tenien dades fragmentàries genètiques. Aleshores, d'una passada hem intentat generar el primer genoma d'aquella espècie i per molts d'ells,
De fet, per 33 espècies tenim més de 5 individus. Per tant, ja ens comencem a moure amb el camp de la diversitat genètica. No? Molt important per mi, òbviament, quan podia, li donava prioritat sempre a aquelles espècies que estan més amenaçades del planeta per intentar entendre millor què podem fer per elles. Hem cobert totes les famílies, la major part de gèneres i, depèn de com ho comptis, però entre 50 i 60% de les espècies. I ara ve la pregunta, què fa un amb una base de dades com aquestes? I aquesta diapositiva és important per mi perquè cada vegada em costa més el Marc, i t'agraeixo molt, de debò, Marc, que em defineixis amb una visió. Jo crec que no tinc la visió tan ampla com tu m'has definit, però em costa molt que els estudiants ho vegin, això. Cada vegada els estudiants volen fer una cosa o volen fer aquella, i el tipus de projecte que a mi m'agrada és quan podem generar unes bases de dades que puguin il·luminar-nos sobre evolució, sobre biodiversitat, sobre conservació i sobre malaltia humana. L'ideal és poder engreixar tot això en un únic projecte. Això és difícil, però moltes vegades els primats t'ho posen fàcil per totes les raons que deia. Aleshores, aquesta base de dades que comentava ens ho va posar molt fàcil. No? A nivell evolutiu, a nivell de descripció, a nivell poblacional, tenim ara per primera vegada una visió molt completa de com de variants són els primats genèticament, i ho podem estratificar-ho per lloc d'on venen, ho podem estratificar-ho per les famílies, per taxonomia. Però la part que m'interessava més a mi, hi ha una pregunta que ha estat molt discutida al camp, ara he vist que entrava el Jaume Bertran Petit, i és una pregunta que amb el Jaume hem fet moltes discussions, és fins a quin punt mirar el genoma d'una espècie ens pot il·lustrar sobre com amenaçada està aquella espècie. Perquè la IUCN, que abans la citava, té una llista, que és la llista vermella, i allà està basat tot en censos, i ha de ser així, però clar, moltes vegades la genètica no sabem ben bé si acompanya els nivells censals o no. Aleshores, clar, ara aquí tenia un dataset enorme de diversitat genètica i els primats tenen unes categories molt clares. La resposta és no. A nivell global no veiem una correlació entre marques genètiques i com amenaçades estan les espècies. No veiem a disminució de la variabilitat. En general, no veiem més rangs d'homozigositat en regions sense variabilitat, que voldria dir consanguinitat. No veiem un increment de mutacions deletèries com a ordre. Però després, que també segurament és esperable, quan baixes el nivell a nivell de família, aquell és diferent. Hi ha famílies que sí, hi ha famílies que no, perquè la història evolutiva o els propis processos demogràfics, n'hi ha alguns que deixen unes marques genòmiques més clares i altres que no. Aleshores, una miqueta el que vam aprendre d'aquesta part del projecte és que la genètica, llegint genomes, podem aprendre el grau d'amenaça que tenen? Depèn. No hi ha una única lectura per tots les espècies. Una cosa, i això potser va ser el que ens va portar més feina interna, és, com us deia, una de les coses que estic més content de la nostra integració com a grup va ser que teníem junt allà primatòlegs parlant amb gent que fa informàtica, parlant amb evolutius i parlant amb gent interessada en càncer. Però això va ser el que es va discutir més, que és la filogènia / taxonomia. La taxonomia dels primats ha estat creada durant molt temps per una sèrie de gent que han fet una sèrie de caràcters totalment vàlids i és el que ha ponderat en el camp. La genètica hi ha participat, però d'una manera més lateral. Aquesta era la primera vegada que teníem genomes sencers de totes aquestes espècies i podíem tenir una visió genètica. Jo vull ser molt clar, jo no crec que la genètica hagi de ser un valor més important que altres a l'hora de fer relacions d'éssers vius i la vida, però sí que crec que s'ha de tenir en compte. Aleshores, una de les coses que vam trobar en aquest projecte és que hi havia tots aquests llocs on hi ha fletxes són regions amb incongruències bastant greus entre la filogènia i la taxonomia establerta avui en dia i el que trobàvem després a nivell genètic. I això no només té conseqüències en el camp de la conservació, si un pensa en l'organització, sinó sobretot per un tema que ens interessa, que és quan un vol fer estudi d'associacions de trets
fenotip, genotip, has de tenir una ordenació bastant clara de com funciona. També és veritat que la major part de problemes eren per sota del nivell de gènere, però tot i així vam trobar algunes coses i, òbviament, dintre el grup, doncs, bueno, sempre hi havia gent que no hi estava molt d'acord si això li havíem de donar tanta importància o no. Jo crec que això ho havíem de dir perquè clarament era la primera vegada que ho teníem davant dels nassos, no? Una altra cosa, i això ens lliga molt en els que fem biologia evolutiva, és moltes vegades hem mirat què ens fa humans, no? Aleshores, vaig bé de temps? Ui, vaig malament. Tinc 3 o 4 diapositives més i acabo, eh? Una de les coses que ens interessa als que fem biologia evolutiva és trobar quins canvis han passat exclusivament en el nostre llinatge. I això, el meu grup i altres grups, hi ha estat molt involucrat. Però clar, com començava al principi de la meva conferència, això ho fem per comparativa. Tu pots saber el que no és humà comparant humans amb no humans. Però si ara tenim 4 vegades més dades del que no és humà, ens ha permès refinar moltíssim el que és exclusivament humà. Fins al punt de que una base de dades que nosaltres anteriorment havíem creat comparant neandertals, denisovans i tots els grans simis que teníem, ara la que li hem ficat totes aquestes 200 espècies de primats, hem reduït a gairebé la meitat el número de mutacions que et canvien a l'aminoàcid en gens que són exclusivament humans. La qual cosa és moltíssim. I no era només si es veien una vegada en qualsevol primat. No, demanàvem que estiguessin 2 vegades com a mínim en diferents parts de l'arbre evolutiu que separen els primats i els humans. I amb això aniré ràpid, però és que crec que és molt xulo. Això és una pena, no és la meva recerca, però és la recerca d'un col·laborador meu, que és el David Gockham, que bàsicament, clar, amb aquesta base de dades que ara tenim de canvis d'aminoàcid en gens que ens fa humans, bàsicament el que estem fent, jo els he passat aquestes dades, i ells estan introduint mutacions humanes en IPSs d'humans i de ximpanzés, bàsicament són cèl·lules mare, per crear després condrocits i neurones. Condrocits i neurones perquè són dos dels caràcters que en principi defineixen l'evolució humana, que és l'esquelet i el tamany cerebral, i estem mirant bàsicament com aquests canvis específics després tenen conseqüències en regulació gènica. Molt ràpidament, i aquesta és la part que li interessava a Illumina, i jo estic molt content de que es faci. Ho definirem moltes vegades una gràfica és molt millor que no la meva explicació. La idea és la següent. Un dels grans reptes que tenim encara a dia d'avui en la biologia i en la genètica és saber quines mutacions són causals de malalties, sobretot de malalties complexes, com el càncer o com altres. Quan un seqüencia un teixit tumoral, acaba tenint desenes de milers o centenars de milers de mutacions que són específiques del teixit. I la gràcia és saber quina d'elles és la causal, la que ha originat el problema, i les altres es diuen passenger perquè s'han provocat degut al problema, però no són causals. Aleshores, aquí hi ha hagut moltes aproximacions, molts científics han dedicat idees a intentar trobar, separar la driver, la causal, de les passenger, les conseqüents, i bàsicament aquesta gràfica ho il·lustra molt bé. La idea és la següent. Si nosaltres som primats i compartim genètica amb ells i compartim biologia cel·lular amb ells i han passat desenes de milions d'anys d'evolució i s'ha creat centenars d'espècies de primats que són més diversos que nosaltres, la vida ens ha donat una oportunitat única de mirar els genomes de totes aquestes espècies què tolera la biologia cel·lular de primat i què no tolera la biologia cel·lular de primat. Dit d'una altra manera, si jo tinc una mutació candidata de causar un càncer i la trobo que la tenen el 50% de les espècies de primats del món i la major part d'individus, el més possible és que aquella mutació no sigui maligna. Sinó, si els primats estan bé i ho compartim tot, dona-li un rànquing molt baix a aquesta. Si per contra trobes una mutació en un teixit tumoral que no s'ha vist en cap primat, malgrat tots aquests milions d'anys d'evolució, malgrat la diversitat i tot això, el possible és que aquesta mutació toqui alguna de la biologia cel·lular que sigui disruptiu. I per tant, aquesta es mereix que li facis un cercle en vermell i vagis a per ella per estudiar-la a fons. I aquest és l'algoritme que Illumina, el negoci d'Illumina no és només seqüenciar genomes, sinó donar als clínics una interpretació del genoma humà
i d'aquí ve el seu interès en el projecte. És, com més primats tinguem, molt millor entrenem els algoritmes per acabar trobant la base de certes malalties humanes o, com a mínim, orientar-nos cap on hem de mirar. Això m'ho salto per qüestió de temps. Una diapositiva que aniré molt ràpid, però és el projecte no s'ha acabat. Això va ser el que vam produir i que vam publicar ara aquest any i això és ara el que tenim, que és el que diem al final de la fase 2 i ara ja estem a la fase 3. Però hem parat la fase 2 als 2.000 individus, tenim 71 noves espècies, la gràcia és que ara pel 85% d'elles tenim dades poblacionals, tenim reseqüenciació i per tant cada vegada més anem avançant en aquella piràmide que els ensenyava al principi. La idea és, òbviament, com els deia, intentar tenir aquesta visió ampla, gràcies Marc, que em deies, i il·lustrar l'ús de primats en totes aquestes àrees. I jo crec que amb això ho acabo i moltes gràcies. Correctíssim, correctíssim. És una pregunta fantàstica, eh? I la resposta que donaré, moltes vegades la poso aquí perquè jo hi tinc un enamorament especial. La Mary Clare King, que és una genetista que ha sonat a vegades pel Nobel perquè va ser la primera persona que va trobar el primer oncogen, el BRCA1, aquesta persona va fer el doctorat en temes evolutius i l'any 75 va publicar un paper a Science amb dos autors on bàsicament ella allà postulava, ella va mirar els aminoàcids entre humans i ximpanzés i va dir, nois, no tenim res a fer aquí, no trobarem les diferències. Per tant, ha de ser la regulació d'aquestes diferències o d'aquestes similarituds al que ens fa humans. A dia d'avui, i la pregunta és fantàstica i per tant entraré una miqueta en la biologia per respondre't. Per què comencem nosaltres amb les diferències? Perquè quan és la meva aproximació a les coses, potser no sóc més intel·ligent, però és que em sembla l'obvi de fer. Quan un té un dataset, com una base de dades com la que hem construït aquí, jo vull començar per les diferències, i a més les diferències dels gens, que és com el gordo i l'obvi a mirar. Fins on arribarem? Jo crec que tindrem coneixement, però limitat. La clau, no jo crec que estem tots molt convençuts, és en la regulació, és en la part que és molt més difícil de mirar, és molt més difícil no de mirar, sinó d'interpretar què fa. Aleshores, hi ha una diapositiva que m'he passat molt ràpid per qüestió de temps i era això. És a dir, molt ràpidament, el que hem fet és hem agafat aquests 233 primats, els hem lligat a 200 vertebrats i hem creat una alineació del genoma humà per buscar les regions fora del gen que estan totalment conservades en vertebrats, mamífers i primats, però en humans han accelerat de manera molt més ràpida. I molts d'ells són reguladors de gens, molts d'ells són factors de transcripció, són regions reguladores. Com ho funcionem això? Tornem-hi, no podem tastar humans, hem d'anar a organoids, hem d'anar a coses d'aquestes. És lent, és tediós, però jo crec que clarament és aquí on trobarem, no sé si la base de la humanitat, però sí una miqueta entendre millor certs caràcters que ens defineixen com a humans, com l'estructura cerebral única, per exemple. Sí, és Francesc? Vale, sí, jo tinc una puntualitat més tècnica. I a més, espero que em contestis avui, almenys. Bueno, no, la qüestió és la següent. Una de les maneres més freqüents de trobar associacions entre variació genètica i trets és els genome-wide association studies. Correcte. I tu ho has posat en un moment sortida. Però clar, la primera pregunta per moltes d'aquestes espècies és pràcticament impossible perquè el nombre d'individus que tenim d'una banda és massa petit i d'altra banda suposo que el nivell de fenotipat
de molts d'aquests individus és limitat, no? Aleshores, la primera pregunta és, hi ha alguna cosa que feu en aquesta direcció? Sí, Rodríguez, és una pregunta fantàstica perquè detectes un problema que tenim i de fet és més gran del que t'imagines i ara l'explicaré, però hi ha gent treballant en solucions i també ara ho explicaré. El primer problema, tens raó, és a dir, en humans hem començat a fer GWAS quan hem seqüenciat no milers, desenes de milers, perquè pel tipus de patró hereditari, per tipus d'associacions que tenim, es necessita un nivell poblacional enorme i això en primats no està passant. Jo estic advocant perquè en ximpanzés es faci. ¿Vale? Aleshores, per què ximpanzés? Perquè ara has donat el clau al segon problema que tenim, que és que els humans, per lo bo o per lo dolent, tenim la mania d'anar al metge i el metge té un gran historial, en principi, de tot el que tenim, i això, hi ha grans bases de dades globals on tu pots fer grans associacions de fenotips d'enfermetat o de trets normals i la genètica. Això no es fa en primats, excepte hi ha pocs, però hi ha centres de que de manera sistemàtica han estat fent això amb els seus ximpanzés en captivitat. Avui en dia, l'ús de ximpanzés en recerca s'acaba i s'ha d'acabar, però portem molts anys enrere on s'ha fet molta recerca en ximpanzés i la gent que feia recerca en ximpanzés eren rigorosos, hi ha grans bases de dades de trets fenotípics i d'enfermetat de ximpanzés. Aleshores, un dels projectes que estem engegant és seqüenciar grans cohorts, i grans cohorts vol dir centenars, si no milers de ximpanzés, dels quals tenim, per exemple, tot d'escàners de cervell, tot de dades de malalties dels veterinari txecs que anaven fent anualment i coses d'aquestes, i intentar començar estudis d'associació. Això és una aproximació, però això no es podrà traslladar a tots els primats. I aleshores aquí ve la gent que fa estadística al genòmics. A dintre del grup hi ha l'Arcadi Navarro, que molts de vosaltres el coneixereu. L'Arcadi està fent, una de les coses que està fent amb aquesta base de dades és, l'Arcadi ha recopilat la base de dades de trets de primats més gran del món. I amb tots aquests trets està fent una associació filogenètica d'absència, presència, gens que han evolucionat ràpid, gens que han evolucionat lents, i ho està associant a trets. I d'allà, estic segur, de fet té resultats preliminars que espero que tregui d'aquí poc, aprendrem moltíssim de l'evolució de certs trets compartits o no en primats i de quins gens estan associats. La segona pregunta, suposo que la resposta és que no, però que la idea de crear un pangenoma dels primats i aleshores fer un GWAS amb moltes espècies, això és alguna cosa que algú hagi pensat? Sí, sí, és a dir... No, ja entenc que el que fa l'Arcadi més aviat és presència i essència de gens, si és una mica de GWAS a nivell d'espècies, no? Però jo em referia amb dintre. El pangenoma... No, com considerar individus de diferents espècies part de la mateixa espècie. Vale. Això que jo sàpiga, Rodríguez, no s'està fent. No s'està fent. Com el concepte que tu dius, és a dir, agrupar, i les dades són totes públiques, vull dir, es pot fer en qualsevol moment. L'únic és, recorda que això és short read, és variant calling, i per tant s'ha de fer sobre el concepte de diversitat que generem de cada espècie. Però l'anàlisi que tu proposes, que jo sàpiga dintre del consorci, no l'està fent ningú, però les dades es van publicar el juny i per tant hi pot accedir tothom. Sí, sí. Més preguntes? Jo de fet en tinc una, Tomàs. Sí. És més filosòfica i bioètica que altres. Has insistit diverses vegades en el fet de que s'ha d'aturar la recerca amb individus vius de primats. Has insistit? No he dit ben bé això, però sí, sí, sí. I fa dues setmanes va sortir un cell paper amb el primer mono, no sé de quina espècie era, el primer primat, quimèric, sí. Desenvolupat des de, sí. Al principi, des de l'ovari i l'esperma, diguéssim. Quina és la teva opinió? Sí, sí. No, a veure, jo crec que la meva posició és molt clara. Pel que fa a grans simis, jo faig una distinció, pel que fa a grans simis, la recerca des de la meva posició i pel que veig i pel que parlo ha de quedar absolutament reduïda a casos on sigui absolutament inviable estudiar-ho de cap altra manera. I això
és la direcció inequívoca que estem agafant. Els grans centres a Europa i als Estats Units, els grans centres de recerca que tenien ximpanzés, estan tancant. És així. És a dir, tenir animals per inocular-los coses, si no hi ha un objectiu claríssim, jo crec que això va molt reduït. Fora dels grans simis és un altre món. És a dir, macacs, titís, babuns, tots aquests són animals que es fan servir en biomedical research. La meva postura també és bastant la mateixa. Jo crec que aquí ve la paradoxa. És a dir, ells tenen la clau per entendre i accelerar la recerca que ens faria a nosaltres molt coneixement i potser fins i tot curar certes coses d'una manera més accelerada, però el preu que pagues s'ha de tenir molt en compte. Jo no sóc bioètic, sé que hi ha gent que n'és molt més, sóc només un recercaire de genètica de primats i per tant se'm fa molt difícil valorar l'ètica d'això. El que sí que tinc molt clar és que la gent que treballa amb tots aquests animals em deixen molt clar de que una miqueta el consensos que jo veig, els que parlen a mi, amb qui jo interacciono, és que la tendència natural de la societat és que a Europa i Estats Units intervencions invasives en primats, això cada vegada serà més i més raro, perquè ara mateix, jo vaig estar fa un mes en un panell extern d'un projecte de l'NIH i anava com a experta en primats i la meva resposta va ser, això no ho podeu fer. És a dir, jo crec que cada vegada ens trobarem més en què la societat ens demana, crec jo, que les intervencions en primats quedaran reduïdes a coses molt específiques. Crec jo. Una qüestió? Bé, moltes gràcies. I lligat a la pregunta que acaba de fer, temes de bioètica, crec que has comentat que fa anys analitzàveu mostres de sang que procedien del tràfic il·legal a Àfrica. Vull dir, com és que les rebíeu? Ho sabíeu en aquell moment? Sí, és una gran pregunta. A dia d'avui és complexa, però la major part d'animals que són capturats a Àfrica, quan és fora d'Àfrica és encara molt més difícil, però la major part d'animals que són interceptats a aeroports africans, perquè és on s'acostumen a fer, s'agafen i es guarden, en santuaris. Dic que es guarden perquè aquests molt rarament es reintrodueixen o no es reintrodueixen. És a dir, ara fa poc li van donar un premi des del Museu d'Història Natural a Lait Sasso, que és una persona que ha treballat tota la vida en un santuari en Àfrica, i vam estar parlant amb parlo de ximpanzés, però amb goril·les molt semblant, aquests animals estan traumatitzats, aquests animals han perdut o tenen massa por als humans i ja no es tornaran a reintroduir. Aleshores, quan parlava que un dels nostres col·laboradors és PASA, el Pan African Sanctuary Alliance, es creen grans institucions que són trossos de selva avellats i acondicionats i els animals es deixen allà. És un retir fins que morin, però s'intenten que estiguin de les millors maneres possibles. I és via ells, quan els hi feien anàlisis de sang, que aleshores ens enviaven, amb els permisos, ens enviaven la sang a nosaltres i ens donaven un report d'on creien que venien aquests animals, d'acord? Però sí, és molt lamentable tot plegat perquè estem parlant de milers d'individus, els santuaris van creixent, van tenint nous animals i no es poden reintroduir. De fet, m'explicava Lait Sasso que moltes vegades el problema és reintrodueixes un animal i te'l maten, els contrincants són extremadament territorials, per tant, tu introdueixes un de nou i te'l maten, o moltes vegades el ximpanzé torna. O sigui, està molt millor en un santuari que no a la selva. I aleshores ja s'ha habituat als humans, sap a l'entorn i busquen la manera de tornar a saltar i entrar dintre. O sigui, i per tant, és un problema enorme de que un cop un animal s'ha tret del seu entorn natural, parlo específicament de ximpanzés, és molt difícil reintroduir-los. Això és un altre gran problema que hi ha en el tema de la conservació. Si no tenim més preguntes, crec que ha quedat bastant clar que el Tomàs és una persona de visió ampla i de llarg termini. Tomàs, moltes gràcies de nou. Gràcies a vosaltres.